Doncs jo em dic Míriam Ferrer, soc clarinetista i soc del Prat. Sempre m'ha agradat molt cantar el cant, ha estat paral·lel al clarinet, des de la visió clàssica també, i des de fa poquet em vaig decidir a aventurar-me a cantar les meves cançons, així també a explorar la veu des d'aquí. Hi ha unes cançons creades des de fa uns anys, diguem, però diguem que fa un any vaig començar a donar-li forma a la idea de l'eclipsi, del que volia dir, del que volia transmetre, d'aquesta idea de la llum i l'ombra, de la transformació personal, i d'aquí van néixer altres cançons i aleshores ja sí que totes juntes, veient-les en perspectiva, vam anar triant quina era la millor banda, el millor so i el millor arranjament per explicar aquestes cançons. Naixia molt de la música tradicional, de la música d'arrel, tant de la península com de l'altra banda de l'Atlàntic, i per tant ens era molt important posar la percussió ibèrica. Tú no más tienes la culpa, corazón, de haberla querido tanto, corazón. Suposo que la meva formació clàssica i la meva vinculació amb aquest estil ha fet que el violoncel com a instrument melòdic i alhora també donant-li una volta i portant-lo cap al modern fos un ingredient que casava bé amb el que volíem dir, més el piano, i també hi ha teclat, sintetitzador, per donar-li un toc potser més contemporani. Jo tenia clar que no volia fer un concert a l'ús, és a dir, o més ben dit, que volia transmetre un viatge, que aquesta transformació personal que jo estava vivint i escrivint pogués d'alguna manera viure l'espectador. Aleshores no podia tenir interrupcions, havia de ser doncs, com una obra de teatre, així que Eclipsi és un concert, però també té una importància la il·luminació i el disseny d'un espai sonor que va dialogant amb la música per, d'alguna manera, explicar aquest viatge de transformació. Ets esclava d'antics regnes de misèria, inspirada sobre la musa, et perfuma amb cada pètal del seu nèctar. Quan l'artesà arriba i em dona aquesta oportunitat, estàvem doncs, a les beceroles, és a dir, hi havia uns temes i uns principis d'arranjaments. Aleshores, la possibilitat d'estar a la Moderna doncs m'ha donat opcions de residències que primer hem començat sobretot amb la música, a donar-li molts toms a la música, assajant a la capsa, establint quin era el so que volíem per la banda i per la proposta, i paral·lelament la resta d'agents han estat allà copsant què hi havia, no? Vestuari, dramatúrgia, llums, veient quina era la manera d'interactuar amb aquest material musical. I no vull marxar d'aquí sense donar les gràcies al Teatre L'Artesà per aquesta oportunitat increïble d'estar aquí en residència, portes obertes, braços oberts. Ens veiem. Gràcies. Gràcies a tots.